ens podem trobar, per exemple, que lloguem terrats a escales de veïns per poder establir-hi panells solars. També ens podem trobar al revés, que són ciutadania que volen fer una inversió en panells solars i que nosaltres els ajudem a fer-la sostenible i, per tant, després ja veurem com, com aconseguim aquest retorn. O, finalment, també ens podem trobar que tenim un terrat en el que a través de crowdfunding hi participem tots. Començarem a crear municipalisme, començarem a crear servei públic, començarem a fer que l'Ajuntament arribi molt més enllà d'on estava arribant i, per tant, començarem a crear serveis públics en àmbits on fins ara no hi havia entrat cap administració. Per tant, aquest setembre iniciem un expedient d'iniciativa econòmica perquè una comercialitzadora municipal a la ciutat de Barcelona sigui possible en aquest mandat.